al cel. M'ha semblat que un estel parpejava, com si em volgués parlar. L'he mirat llargament per poder entendre. He fet l'esforç en va. Em paledit quan ha vingut l'aurora i m'he quedat sense saber què vol. Ara em caldrà partir d'inquietud i angoixa mentre es brilli el cel la llum del sol. Aquesta nit sabré si parla amb mi, me'l miraré. Si torna a fer-me signes, és espurnejat. Preguntaré si vol que comparteixi amb ell la meravella de l'instant. Ben segur que em dirà que m'esperava. Fa moltes nits i jo me'l mirava.